Imagineu-vos que teniu un arxiu a l'escriptori i que heu de desar el vostre Drive. Per fer això, obriu internet i aneu al vostre Drive. A la vostra unitat sabeu que des de nou podeu crear carpetes i així organitzar-vos, com he fet jo aquí, tots els elements que teniu al Drive. Doncs jo vull guardar el meu treball dintre d'una carpeta que es diu Jaume Paltor Tac. Doble clic i estic dintre la carpeta. Ara faré la finestra petita i la mouré a algun lloc de manera que pugui veure l'arxiu i l'espai on vull deixar-lo. Simplement arrossegant aquest arxiu amb el botó clicat aquí dintre i quan vegi aquest símbol més, deixo anar. Faig gran la finestra. Us sortirà una finestra com aquesta i dirà que s'està pujant. Pot trigar més o menys depenent de la velocitat d'internet. Un cop pugi i vegi que el treball està aquí, també sabré que està perquè aquí apareix el símbol aquest tic de color verd. Això ja ho podeu tancar i aquí ja tenim el treball. Com que aquest arxiu ja l'hem pujat al Drive, si volem el podem guardar a PRI o al pendrive per tindre una còpia o llançar-lo a la paperera. Imagineu-vos que el proper dia heu de continuar treballant aquest arxiu que havíeu guardat. No podeu fer simplement doble clic, perquè en realitat s'obre una vista prèvia, no l'arxiu. Des d'aquí no es pot treballar. Tiro enrere. El que heu de fer és descarregar-lo d'internet. Com? Botó dret del ratolí a sobre i baixeu el document. Trigarà més o menys i si ho feu amb Google Chrome anirà a parar a aquesta barra d'aquí baix. Veieu? S'ha baixat un arxiu. Ara puc fer diverses coses. 1. Clicar aquesta fletxeta i dir que em mostri la carpeta on es troba aquest arxiu que s'ha descarregat. I veig que aquesta és la carpeta. Ara, simplement minimitzant el Drive, puc moure aquesta carpeta i arrossegar aquest arxiu allà on vulgui. Per exemple, a l'escriptori, i ara ja puc obrir l'arxiu per continuar-lo treballant. Una altra manera és botó dret, baixar. He d'esperar a que es descarregui. Veieu aquí que diu s'està iniciant? A vegades triga una miqueta. Un cop s'ha descarregat, puc clicar aquí i mantenir el botó clicat i arrossegar l'arxiu fins a aquesta mena de... Aleshores veurem que si mantenim aquí l'arxiu durant 1 o 2 segons, tot es minimitza. Tot el que teníem obert es minimitza i veiem l'escriptori. I directament continuem arrossegant l'arxiu fins a l'escriptori. Deixem anar i ja el tenim aquí. D'aquesta manera ens hem estalviat el pas de clicar aquí, mostrar la carpeta, etc. És més ràpid. Finalment, també heu de saber que podeu trobar la carpeta de baixades clicant a les opcions del menú de Google Chrome i triar l'opció baixades. Us sortirà una llista de tot el que heu descarregat i aquí podeu obrir la carpeta de les baixades. I aquí teniu els treballs. Imagineu-vos que esteu fent servir el Drive des de Mozilla Firefox. Obrim la carpeta, cliquem el document, botó dret, baixem i fixeu-vos que passarà una cosa diferent de l'altre navegador. Us sortirà una finestra com aquesta que us permetrà directament obrir el document o desar el fitxer. Anem a desar el fitxer. D'acord. Anirà a parar aquí, a la carpeta Descàrregues. Amb aquesta fletxa obrim o tanquem això. I aquest document podem clicar i arrossegar en aquest espai, es minimitza tot i el deixem a l'escriptori, igual que abans. L'altra manera és clicar la fletxeta i clicar aquesta mena de carpetetes. Si clico la carpeta, evidentment se m'obrirà la carpeta on tinc totes les meves descàrregues. Ho miro amb icones grans i ara puc minimitzar això i arrossegar l'arxiu a l'escriptori. En tot cas, quan tenim l'arxiu a l'escriptori i l'hem descarregat, ja sigui del Google Drive o del Mozilla Firefox i l'obrim, heu de recordar una cosa. Quan, per exemple, fem algun canvi, recordeu que si ara guardo, es guarda a l'escriptori. Imagineu-vos que s'acaba la classe i he de guardar aquest document al Drive una altra vegada. Què passa? Que primer faig la finestra petita. Primer tinc l'arxiu antic. Aquest arxiu és el que m'he descarregat.
En canvi, aquest arxiu és el que acabem d'editar, hem fet uns canvis i hem guardat un altre cop aquí l'escriptori. Per tant, abans d'agafar aquest arxiu i arrossegar-lo aquí dintre, he d'agafar aquest, eliminar-lo, i quan ja l'he eliminat, arrossegar el nou arxiu amb tots els canvis que he fet a la nova classe. M'esperaré que es carregui i un cop veig que apareix aquí l'arxiu que acabo de pujar i veig el símbol del tic verd, ja puc sortir correctament del Drive perquè estic segur que l'he guardat correctament. I aquest arxiu el puc guardar una còpia al pendrive, també recordeu d'eliminar l'antiga, o a PRI, recordeu d'eliminar també l'arxiu antic, o simplement el llancem a la paperera.